Si és cert que tota pedra fa paret, aquesta pedra vol contribuir a fer conèixer millor la paret sobre la qual Pompeu Fabra va construir la codificació de la llengua catalana moderna. Que tingueu un bon Sant Jordi. Tots els arbusts i les lianes fan flors a l'hora de reproduir-se. Més flors i més llibres, que fan falta. Que tingueu un bon Sant Jordi. El género es una construcción histórica. Lo que se considera propio de cada sexo cambia de época en época. Bon Sant Jordi. El sistema periòdic és un ésser viu que creix i va variant d'aspecte amb els anys i que no dona ara per ara senyals d'envelliment. Bona diada de Sant Jordi. El cinema ha representat en moltes ocasions l'exili republicà, però de quina manera ha anat canviant el significat de les imatges? Us desitjo un bon Sant Jordi. Les variables biològiques de la conducta humana individual i social sovint queden relegades, excloses o ignorades en el tracte que els mitjans solen fer dels problemes actuals de la gent. A més, la idea de ciències i lletres distorsiona la realitat de l'existència humana. Bon Sant Jordi a tothom! Les experiències desenvolupades en els arxius demostren que aquests són autèntics motors de creació, de la qual cosa les institucions no sempre són prou conscients. Us desitjo molt bon Sant Jordi. Una universitat és la ciència organitzada en la seva plenitud i en la seva llibertat completes. Que passi un bon Sant Jordi.